La temporada també s'ha acabat aquest cap de setmana per l'Alabi B. El conjunt dirigit per Jordi Font ha assolit el segon lloc de la classificació en la darrera jornada, en guanyar el Cubelles per un 4-0. La primera oportunitat del partit va ser pels del Garraf. En aquest 1 contra 1, en els primers minuts de joc, el porter blaugrana Jorge va veure la targeta groga per frenar el jugador del Cubelles. El Barça va reaccionar al toc d'atenció del seu rival i al minut 10 de joc, Ayub, en aquesta jugada personal, va obrir la llauna pel seu equip. L'equip porta el futbol a les venes. Aquesta campanya, un dels objectius era adaptar tot el grup al futbol 11, donat que abans jugaven a futbol 7. L'entrenador, però, està molt satisfet del treball de l'equip. Avui us hi deia, no? Vam començar 22 jugadors i hem acabat sent un equip, no? Uns nanos que han agafat molt bé tot el que havien de fer i han fet un bon futbol. A més, han guanyat molts partits, han fet molts gols. Aquest rebot va afavorir a Javi Puado, que va establir el 2-0 pels blaugranes. Una jugada individual perfecta de Lluc va culminar en el tercer gol del Barça. Puja a l'esfèrica, encara el porter, l'enganya en primera instància, però fa un segon retall, abans d'enviar la pilota al fons de la xarxa. A les acaballes del partit, Johan va posar el definitiu 4-0 al marcador, que reunia un matí perfecte de futbol a la ciutat esportiva Joan Gamper. L'equip de Jordi Font meravella el terreny de joc, i això que la majoria d'equips de la seva categoria tenen jugadors de segon any, i per tant són més grans i corpulents. Però el Barça ha sabut sobreposar la qualitat i la tècnica per sobre de qualsevol altre factor. Els jugadors són conscients que han fet una bona temporada.